Ens trobem a la Casa O'Connor perquè des del Plaça Major us volem proposar un pla per a esta Setmana Santa. I és que el Museu Terres de l'Ebre ha organitzat unes visites guiades aquí al Canà, a Amposta i a la Ràpita. Entrem aquí dins per saber què faran. Doncs això, anem a veure què faran aquesta Setmana Santa als diferents municipis del Museu Terres de l'Ebre. Per això parlarem en Josep i en Mercè per parlar concretament d'estos actes. Bona tarda. Bona tarda. Què heu preparat des del Museu Terres de l'Ebre? Hem presentat diverses activitats que es donaran a terme entre els diversos pobles que hi ha aquí al Consorci del Museu de les Terres de l'Ebre. Seran al Canà, serà, per exemple, també activitats a la Ràpita i, com no, també a Amposta. Potser comencem a parlar del Canà, ja que sou qui ens heu acollit ara mateix. Què fareu aquí? Bé, nosaltres comencem les activitats, les començarem el divendres, dia 3, a les 5:30 de la tarda, aquí en aquesta mateixa casa, la Casa O'Connor, a la primera i segona planta. Allí tenim ubicades totes les troballes que s'han anat descobrint als jaciments que tenim, els diferents jaciments que tenim dels ibers, a la Moleta del Remei i al Sant Jaume. Són unes 160 peces que estan exposades aquí i que a més tenen, la veritat, un protagonisme especial perquè són les peces inèdites, són les peces que allí mateixes originàries que allí s'han anat trobant. Obrirem aquesta sala a les 5:30, el dia 3, i després passarem ja a poder fer unes visites guiades a lo que és la Moleta del Remei, al jaciment, el dissabte al matí, a les 11 del matí. Allí tindrem unes portes obertes i, jo em sembla que serà Josep que se dedicarà a fer aquestes visites guiades, i la veritat és que ho ha fet moltíssimes vegades i que ho està fent molt, molt bé. La gent que vulgui vindre aquí és una mena d'inscripcions concretes per a cada poble? No, tens que anar a l'hora prevista i anar equipat. Per exemple, si vas a Moleta del Remei no vagis en tacons, ves en una sabata plana, ves ben vestit per a l'ocasió, perquè tenim que pujar la muntanya que ens donarà que arribarem a Moleta del Remei. Però per tot el demés, per exemple, si vols us faig així una mica un índex del que farem i de les activitats que hi haurà. Ja vos ha dit la Mercè, dijous és que és un cap de setmana perfecte perquè tots els que ens hem quedat aquí, la gent d'aquí de les terres que ens hem quedat aquí, o aquells turistes que també passen la temporada per aquí, podrem fer una sèrie d'activitats culturals i damunt d'una certa qualitat. El dijous, el que ha dit la Mercè, que a la Casa O'Connor, divendres, perdona, a Casa O'Connor a les 5:30 es farà una visita guiada. A la vegada, després, sense el demà, ja trobem diverses coses. A les 11 del matí coincidirà la Moleta del Remei, també visita guiada. Després també al Parc Arqueològic de la Carrova, de la Torre de la Carrova, allà a Amposta, també es farà una visita guiada, gratuïta. I després també, en aquest mateix horari, es farà una visita teatralitzada pel que seria el casc antic. Serà també una visita nova, és molt interessant també, a Sant Carles de la Ràpita. D'acord? Què més? Això només a les 11. Després ja ves cap a la tarda, a les 5, també es farà una visita teatralitzada, la mateixa que s'ha fet a les 11 a la Ràpita es repetirà, en aquest cas en castellà. D'acord? I ja està. I més que res també, el diumenge també s'obrirà el Museu de la Mar de l'Ebre a la Ràpita i també el Museu de les Terres de l'Ebre a Amposta, també de forma gratuïta per a tots aquells interessats. Tota aquesta informació, suposo que tindreu algun lloc web on estigui més ben explicada per si algú veu això que digui ostres, vull veure més concretament. I no sé si des de l'oficina de turisme, suposo que sí, a l'Ajuntament del Canà, web de l'Ajuntament del Canà, podran trobar tota la informació referent aquí al canal, que seria Casa O'Connor i Moleta del Remei, i després a la web del Museu de les Terres de l'Ebre, que és www.museuterresebre.cat, també trobaran la diversa informació que ens podem trobar per a este cap de setmana, este pont llarg. Inclús tot aquell que estigui més acostumat a navegar per dins de les xarxes socials, tenim al Facebook també una pàgina que és el Canà Turisme, que allí també se poden trobar tota la programació d'aquest cap de setmana a nivell de patrimoni i cultura, de la promoció que comencem ara, perquè ara és el tret de sortida d'aquesta promoció que fem de cultura i patrimoni del nostre municipi junt amb el que és el Museu de les Terres de l'Ebre, que tenim un conveni, però que és un tret de sortida perquè d'ara i fins a l'octubre, que nosaltres fem també les festes de l'octubre, anem fent activitats puntualment durant tot l'estiu. I unes visites com les d'ara de Setmana Santa s'han fet a 3 anys? Sí, se solen anar fent, tenen bastant d'èxit, la veritat, i és una forma de que moltes vegades surtes de fora i vas a visitar tots els elements patrimonials que tenim al nostre voltant, però no ens fixem en el que tenim a casa,
I crec que és molt interessant, si estem aquí a la nostra terra, que poguéssim aprofitar aquests dies que són de vacances per anar veient i coneixent, no? I conèixer una mica més el que seria el patrimoni i la cultura de les nostres poblacions. Parles molt de que la gent d'aquí aprofiti per fer les visites, però no se rep també gent de fora, gent que ve precisament a aquestes terres de visita i que casualment o no veuen que fan aquestes visites. Per supost, està molt dirigit a la gent de fora, no? Però me referia així una mica més a la gent d'aquí, perquè moltes vegades és això, no? De que sortim fora a veure les coses i crec que també tenim que conèixer les d'aquí, del nostre poble. No? Si les coneixem, a la vegada també la gent de fora, si tu vens aquí a fer turisme, moltes vegades vens de passada. Si en canvi tu arribes, el turista arriba, li dones que formi part de tot això nostre, que entengui la nostra història, que entengui la nostra cultura, les nostres tradicions, això no és una cosa que només ho repell. Ho repell, després se'n va a Barcelona o on sigui, ho divulga i tot això és una bola que es fa gran entre tots perquè les Terres de l'Ebre, Alcanar, Amposta, etc., cada vegada tinguéssim un motor econòmic turístic més important. I en les últimes edicions que s'ha fet això o algo semblant, quanta gent ha assistit a les diferents rutes? La veritat és que, ara et parlo de l'últim any, Pues potser estem parlant de visita guiada a Casa O'Connor, estaríem parlant millor d'unes 15 persones, Mulet del Remei estaríem parlant ja de més gent, estem parlant d'unes 30 persones, etc. No? Que ja són volums bastant importants, perquè, bé, la veritat és que dins d'una visita tan concreta ho has de divulgar molt bé perquè tingui una afluència. No? I bé, crec que s'han movent aquestes peces així com les estem movent, cada vegada ens anem coneixent més arreu del territori i a poc anirem ampliant aquests índexs de turistes que estan arribant. Des del museu, què esteu preparant properament? Alguna altra mena de visites o el mateix museu en si, o alguns dels museus de... Sí, alguna vegada ja ho hem parlat també, a la Ràpita, per exemple, totes les setmanes s'estan fent visites guiades. Ja és la visita a Carles III i també la visita marinera, on recorrem el nucli antic, més mariner i més propi dels pescadors d'allí de la Ràpita. I a la vegada esta visita teatralitzada, que també contem amb el suport d'un grup de teatre allí de la Ràpita, que es farà este cap de setmana. Aquesta visita s'està intentant implementar perquè l'estiu sigui una ruta fixa, no? Que cada setmana hi hagi una ruta, aprofitant també tot aquest boom turístic que té Sant Carles de la Ràpita, per exemple, entre altres coses. Aquestes visites teatralitzades se fan en els grups, per exemple, municipals de cada municipi o és gent més del museu? És en funció del que necessitem. Si, per exemple, nosaltres a Mulet del Remei, també a l'estiu, també fem visites teatralitzades, nocturnes, que també tenen un èxit impressionant, més de 100 persones sempre tenim que tancar inscripcions, perquè la veritat és que tu arribes a dalt de Mulet del Remei, a part de tot el parc arqueològic que hi ha, estem parlant que tenim unes vistes impressionants. I llavors veure això a la posta de sol és magnífic. I bé, llavors per això sí que utilitzem gent teatralitzada de dins del propi, ja especialistes o professionals dins del camp museístic, d'historiadors, etc. Quan necessitem més gent, llavors ja sí que intentem comunicar-nos, intentem col·laborar amb grups de teatre o de fora. Molt bé, doncs perfecte, moltes gràcies. I ja ho sabeu, si encara no sabeu què fer aquestes festes, aquí us proposem un pla.